Cap agressió! Sense resposta! Lliure i gratuït! I cap agressió! Sense no hi ha feminisme! No és capitalisme! Cap agressió! Sense resposta! I cap agressió! Feminisme, combatem el patriarcat i el capitalisme. Però el feminisme no només l'hem de reivindicar, entenent que volem construir unes relacions lliures i igualitàries entre les persones. I també és construir necessitats humanes i no en el benefici econòmic d'uns quants. Ens cal, en primer lloc, més responsabilitats. A més, aquests sectors de treball públic, des de la pròpia família i des de l'escola, se'n transmetin un rol. Vayamos transformándolo en igualdad. Nosotras activamos. Avui ens posem al capdavant de la lluita.